Il·lustríssim senyor Josep Maria Nolla, familiars, amics, il·lustríssims membres de l'Institut, senyores i senyors, veig també el vicepresident de l'Institut amagat allà. Bé, nosaltres, com a institució, i la nostra creació en particular, que és la històrico-arqueològica, no és arqueològic amb tot, vull dir, amb algunes coses no ho som. Nosaltres, per exemple, creiem que l'acte que celebrem avui és un acte formal, solemne, però no fem la parafernàlia que fan en altres institucions en què porten xequers, levites, medalles, punyetes i no sé quantes històries d'aquestes. Nosaltres fem una cosa diferent i més, diguem-ne, a la catalana, és a dir, doncs, som discrets i som continguts en les coses. No? Algunes de les coses que diré, bona part de vosaltres, si no tots, les coneixeu, però és obligat en un acte com aquest de repetir, d'alguna manera, de fer una síntesi dels mèrits que concorren en el doctor Nolla. Josep Maria Nolla i Brufau, llicenciat en Filosofia i Lletres, branca d'Història per la Universitat Autònoma de Barcelona, on va obtenir el Premi Extraordinari de Llicenciatura l'any 1973. Va ser becari del Programa Ministerial de Formació de Personal Investigador entre el 74 i el 76 i es va doctorar a la Universitat Autònoma l'any 1977 amb la tesi La ciutat romana de Gironda. Jo pronuncio així, però ja sé que aquí pronuncia Gironda, no? El 1978 va entrar a formar part del professorat de l'antic Col·legi Universitari de Girona, més endavant Universitat de Girona, on ha desenvolupat la seva tasca acadèmica. En 1984 com a professor titular d'universitat i d'ençà de 1994 com a catedràtic d'universitat. En aquesta institució ha desenvolupat diferents càrrecs de gestió i govern com a director de l'Institut de Patrimoni Cultural, secretari de la Facultat de Lletres i vicerrector de Recerca. De manera paral·lela, en els primers anys d'activitat també fou tècnic superior de la Diputació de Barcelona i conservador del Conjunt Monumental i Museu d'Empúries en el període 1983-85. En el camp de la recerca, ha desenvolupat una intensa tasca centrada en les comarques gironines que va començar amb una beca de l'obra social de la Caixa d'Estalvis per a la realització d'un treball sobre la ciutat romana de Gironda. D'ençà de l'any 2005, ha dirigit com a investigador principal diversos projectes de recerca atorgats per diferents ministeris, el ministeri canviat de nom no sé quantes vegades en aquests últims anys, i n'ha estat codirector d'uns altres que han acabat en tots els casos amb publicacions monogràfiques. Ha dirigit diversos projectes europeus en col·laboració amb ajuntaments del país, italians i francesos, i amb universitats com les de Siena i la Politècnica de Tolosa de Llenguadoc. Ha signat nombrosos convenis en diverses institucions, ajuntaments, Diputació de Girona i diversos departaments de la Generalitat. Format a Empúries, on va treballar entre 1970 i 1977, ha centrat la seva activitat arqueològica en els territoris gironins, en nombrosos jaciments com la mateixa Empúries, Girona, Roses, el monestir de Sant Feliu de Guíxols, Sant Julià de Ramis, les viles romanes dels Ametllers, a Tossa de Mar, i a Vilauba, Camós, i un llarg etcètera. A més, va participar en l'excavació internacional dels trofeus de Pompeu a Panissars, la Junquera Portús, i el temple de la Magna Mater del conjunt monumental d'Òstia a Itàlia. La seva especialitat és el món romà, en el qual és un investigador força reconegut i treballa fonamentalment en tres línies de recerca, com són la ciutat de Gironda, el poblament rural i l'arqueologia funerària, i tot i que els seus interessos es prolonguen fins als períodes ibèric per un cantó i visigòtic per l'altre. En aquests camps ha dirigit i codirigit un important nombre de tesis doctorals. Producte d'aquesta important dedicació és un nombrós conjunt de publicacions entre els quals destaquen més d'una vintena de monografies signades amb una àmplia nòmina de col·laboradors, entre les quals les dedicades al poblament de l'època romana al nord-est de Catalunya, el Fòrum Romà d'Empúries, la Vila Romana de Vilauba, Camós, Aquae Calidae, presència romana a la selva,
el món rural d'època romana a Catalunya, l'exemple del nord-est, excavacions arqueològiques a la muntanya de Sant Julià de Ramis, Girona de Carlemany al feudalisme, alguna cosa tindrà a veure amb el que serà després, suposo, els cementiris rurals de les antigues ciutats d'Empòrie, Gerundae i Aquecàlide, els trofeus de Pompeu als Pirineus, la vila romana dels Ametllers i els seus fundos i Empúries a la ciutat tardana. Podríem aquí ara dir una pila més de coses, però no, em sembla que tampoc no toca perquè tots plegats la coneixem. Només voldria destacar, perquè crida l'atenció, que de la seva qualitat humana en dona fe només, per citar-ne un cas, la seva col·laboració a guerres, al sofriment al llarg de la història, que penso que és, bueno, un títol molt, molt expressiu, diguem-ne, que indica molt com és una persona, no? La seva dedicació a les terres gironines i en especial a l'Empordà, amb una rècola de col·laboracions en revistes d'aquest territori que aclapara i que em guardaré prou d'allargar-la, no la citaré ara. Jacint Verdaguer, en una vella poesia titulada L'Empordà, que no sé si coneixes, però en tot cas doncs és una bellíssima poesia en la qual ell recorre tot l'Empordà i fa un recorregut per la geografia i la història de l'Empordà. Doncs aquest poema, que es diu L'Empordà, i que està dedicat a una persona que suposo que hauria estat molt contenta de conèixer la seva activitat, que és en Josep Pella i Forgas, l'historiador de Begur i el primer gran historiador de l'Empordà, penso, no? Doncs deia que quan veia l'escala li recordava Aníbal, li recordava el pas d'Aníbal. Dins el Canigó de Verdaguer hi ha tot un passatge que és el passatge d'Aníbal, però aquí, en aquest poema en concret, li recorda això. Jo crec que només et falta, en aquest sentit, en tota la feina que has fet a les terres gironines, allà, trobar un ullal d'un elefant d'Aníbal per allà. És broma. Ja hi és. La cosa demostra la meva ignorància. Es veu que ja l'hem trobat. Bueno, en fi, en tot cas, jo, quan veig el conjunt d'activitats que ha fet, me l'imagino, no ara no ho sé, però me l'imagino, durant molts anys, amb barret o gorra, no sé què que estaves, enmig de pics, pales, carretons, garbells, paletes, pinzells, cintes mètriques, sol i pols i mosques, al costat dels seus col·laboradors, diguem-ne, aixecant tot allò que estava sota terra. No? Avui el que fa el doctor Nolla és honorar-nos a tots amb un bocí de la seva saviesa en el discurs que pronunciarà tot seguit. Moltes gràcies, senyor president de la secció, vicepresident de l'Institut d'Estudis Catalans, col·legues, amics i amigues. Els que no són de Girona i visiten la ciutat i ho fan d'una manera una mica en profunditat o tenen la sort de ser acompanyats en aquesta visita per gent del lloc, sovint es sorprenen per la presència més o menys continuada de la figura de Carlemany en els records i en els topants de la ciutat. Si visiten la catedral, encara que no ho facin, si s'aproximen al barri antic, algú els diu que la torre campanar de la seu romànica del costat nord s'anomena la Torre de Carlemany, tot i que és d'uns quants segles després de la seva mort. Si entren dins de la seu i visiten el presbiteri, allà, en un punt extraordinari, amb dues escales simètricament disposades, on encara ara seu el bisbe, quan pren possessió de la seva diòcesi, un lloc privilegiat, i que és una cerimònia que val molt la pena de veure,
està dedicada també a Carlemany, tot i que també és una peça notable, però probablement romànica. I encara més, si tenen la curiositat de llegir llibres una mica antics sobre història de la ciutat i del seu territori, Carlemany apareix una mica constantment. La senya, la campana, el cartoral de Carlemany, un conjunt extraordinari de documentació sobre la diòcesi gironina, que aporta una quantitat d'informació realment brutal, però més enllà encara. No podia ser de cap altra manera. Qui havia fundat el cenobi de Sant Pere de Calligans? Carlemany. Qui havia fundat els altres grans convents d'aquest territori de Bec Carolíngia? Evidentment, sempre Carlemany. I fins i tot a l'esglesiola parroquial de Sant Julià de Ramis es conservava fins a les últimes reformes i modificacions, a tocar de la porta occidental un ossari medieval que, segons la gent i segons els habitants del territori, no era altra cosa que la tomba de Carlemany. Per tant, doncs, Carlemany forma part una mica de... Si estudiem i investiguem una mica aquest fet, ens adonarem que ha estat bàsicament tasca dels clergues, des de la seu, des del bisbat, la idea de mantenir aquest record continuat i permanent de Carlemany. Recordaran vostès que des del segle XIV, quan el bisbe Arnau de Mont-rodon va decidir institucionalitzar aquest apreci que la seu, els clergues i en general la ciutat tenia per Carlemany, d'instituir una missa que, considerant a Carlemany sant, quan mai ho va ser, tot i que en diferents llocs d'Europa en un moment donat se'l va honorar com a sant de l'Església, i cada any, a la diada de la seva mort, el mes de gener, es feia una missa dedicada a l'emperador de la Barba Florida, on es llegia una mica una història falsa sobre la conquesta de Girona del 785, que probablement ja des de finals del 10 havia adquirit unes característiques poc històriques i molt llegendàries, però que la feia, si més no, versemblant i raonable des d'un punt de vista geogràfic i topogràfic, tot i que no històric. El cas és que Carlemany és un personatge a Girona conegut i reconegut. I ens podíem preguntar per què. Hi havia diverses possibilitats. Una és que, com en altres llocs d'Europa, Carlemany és un personatge significatiu, molt important, prestigiós. Moltes ciutats, molts llocs, molts territoris, els hi va bé, els hi agrada relacionar algun moment de la seva història amb aquest emperador, antigament abans rei. I, per tant, potser Girona, coincidint en el fet de que la ciutat es va lliurar als francs el 785, durant el govern de Carlemany, també tenia aquest interès de no ser una més de les ciutats de l'imperi, sinó en aquest cas una ciutat que tenia uns lligams especials amb Carlemany. Moltes vegades això són pura llegenda, invencions. Altres vegades són fets presumptament històrics que no es poden acabar de provar. I altres vegades són realment fets històrics, però sempre molt, molt puntuals i molt escassos. Quin era el cas de Girona? Bé, aleshores no vèiem si no era l'interès per part de l'Església d'honorar aquest personatge que ell sí que tenia en clar. I coll avall, que la seu de Santa Maria havia estat una creació carolíngia i, per extensió, del propi Carlemany. I des d'aquest punt de vista era raonable que el recordessin i l'enaltissin. Es podia solucionar aquest problema amb les dades que teníem fins aquell moment? No. Però, per sort, la investigació ha anat evolucionant aquests últims anys i comencem a tenir informació nova, prou sòlidament establerta i molt interessant, que ja veuran, ens permet començar a entendre per què entre els gironins, clergues i no clergues,
la figura de Carlemany mereix un notable aspecte. Aquí veuen vostès la torre de Carlemany, la càtedra i la imatge, suposadament, de Cascalls atribuïda a l'emperador, en aquest cas sí, a la Barbolida, que sembla ser, diuen els experts, que podria ser Pere el Cerimoniós. És poc important, però si no n'hi és Carlemany, doncs ja està bé. Carlemany, el que dèiem, un personatge de primeríssima categoria al qual tothom vol ara relacionar-se. Recordi, hi ha uns premis Carlemany, és d'alguna manera el pare d'Europa. Quan es parla de la unitat europea, es parla de Carlemany com un prefigurador del que avui dia és la Unió Europea. Doncs bé, va ser justament sota el govern, la monarquia, el regne de Carlemany, que Gerunda, Girona, hauria entrat a formar part del regne franc. No per conquesta, com s'explicava en les misses que cada mes de gener celebraven en honor d'aquest pseudo-sant, sinó perquè els gironins, en un moment donat, es van lliurar els francs, van obrir la porta als francs, van deixar de pertànyer al emirat cordobès per entrar a formar part del imperi carolingi. Quan? El 785. Els textos són breus, però històrics, suficientment ferms, i tant del vessant de la historiografia àrab com del vessant de la historiografia carolingia. I recordin, queda ben clar, gerundenses homines tradire d'un gerundam l'emperador Carles. L'emperador no, el rei Carles. Això queda clar. És a dir, no va ser una conquesta, però, evidentment, els exèrcits o uns cossos operacionals francs es trobaven a les vores, a les envistes de la ciutat i, aprofitant una vintesa, van ser els gironins que van obrir les portes de la ciutat. Això és important, perquè a partir d'aquell moment, 785, darreria del segle VIII, Gerunda esdevé la ciutat fortificada més primera davant de l'emirat de Còrdoba, és a dir, un estat sòlid, ben estructurat, poderós i que realment representava o podia representar en un moment donat un problema. Recordin que en aquests moments les guerres civils sovintejaven a Còrdoba, els monarques es havien d'estabilitzar, sovint tenien problemes a les fronteres més allunyades de la capital, molts problemes i molts maldecaps, però quan hi havia un monarca, hi havia un emir que dominava el panorama, eren indubtablement una de les grans potències europees. Aquesta és la planta de la ciutat amb la qual es van trobar els carolingis quan van entrar a la ciutat de Girona. Era una ciutat de tipus romà, romano i tardana, una ciutat que havia anat evolucionant, que mantenia encara l'estructura regular d'època fundacional, que tenia les seves muralles refetes a consciència a època baix imperial, a època tetràrquica, unes bones muralles, però no pas unes muralles excepcionals. Girona, a part d'estar sempre emmurallada des de la fundació, el que fa és aprofitar i treure rendiment d'una orografia molt i molt complicada. Estic convençut que molts de vostès, quan han visitat Girona i han hagut de pujar i baixar aquelles costes, aquelles rampes, aquelles escales que marquen definitivament la força vella, s'han preguntat com és possible, ara que sabem que és una fundació romana, aquesta gent hagués fundat la ciutat aquí i no uns pocs metres més enllà, en ple pla de Girona. Hi ha diverses raons, i ara no ens hi estendrem perquè no és el cas, però si van construir la ciutat aquí és perquè ho van fer damunt mateix del camí o dels camins del qual Girona n'era la cruïlla. El més important de tots, el nord-sud, sud-nord, l'antiga via d'Hèrcules, la futura via Augusta, el camí francès més endavant, que és, no cal dir-ho, el camí més important que a l'antiguitat i a l'alta mitjana unia la península ibèrica amb Europa, la Gàlia, amb Itàlia, amb el nord d'Europa. Situant la ciutat justament sobre el camí, i en aquest cas
el carrer de la Força és el tram intern de la via Augusta, convertit en carrer de la ciutat, un carrer que té més de 2.000 anys d'història. Hi ha pocs carrers a Catalunya i en general al món que tenen tanta continuïtat com el carrer de la Força. De Girona es controlava qui havia d'anar amunt i qui havia d'anar avall. D'alguna manera es prefigurava la història de la ciutat de Girona, que a època medieval i època moderna es coneix sempre amb el nom de la clau del regne. Recordin el paper decisiu que té mantenir Girona durant la croada de 1285. Mentre Girona va aguantar, els exèrcits francesos van quedar aquí amorrats, tot esperant que vinguessin de Sicília les naus de guerra i permetessin donar un tomb a una operació militar que fins aquell moment no acabava d'anar massa bé, però que el paper de Girona va ajudar a canviar de sentit i aconseguir una victòria esclatant. Per tant, doncs, era una ciutat ben fortificada, una ciutat amb un perímetre no gaire gran, entorn d'entre 800 i 1.000 metres, per tant, una ciutat relativament fàcil de defensar. Les ciutats molt grans ofereixen molta avantatge, però molts problemes. Veuen vostès possible defensar la ciutat de Roma amb un perímetre de 18 quilòmetres i mig? De cap manera. Roma era indefensable. En canvi, una ciutat petita, amb relativament pocs soldats, amb una tropa aguerrida i ben entrenada, es podia assegurar durant molts dies la defensa de la ciutat. Està sobre la roca, sobre la calcària nomolítica, és a dir, i aprofita, per això la muralla té aquesta forma tan estranya, tots els desnivells, penya-segats, que la fan encara molt més difícil d'atacar i d'assetjar. Interessats per aquesta qüestió, per aquest problema, i sabedors de que hi havia unes muralles a la ciutat, a la Força Vella, de les quals tothom n'havia parlat i tothom n'havia dit la seva, però que a l'hora de la veritat no estaven ben datades, que quedaven estructuralment i per tant que eren més modernes que les muralles tetràrquiques, per tant havien de ser per força posteriors als 300, i després de veure, estudiar, analitzar tota una sèrie de documents, més o menys clars, però que tots en conjunts ens acabaven de donar una idea aproximada, vam pensar, com a possible, que aquestes muralles que fins aleshores no havien estat datades o cadascú havia datat quan li semblava bé, sempre des d'un punt de vista estilístic i sempre des d'un punt de vista històric, però mai des d'un punt de vista arqueològic, podrien ser unes muralles fetes a època carolíngia. Quan? Vam pensar que seria factible i raonable pensar que havien estat bastides quan realment eren necessàries. Les muralles són costoses, és una obra de molta envergadura que a època antiga solia pagar els ciutadans, que altres vegades hi participen les autoritats, però sempre és una obra complicada, costosa, cara. En aquest cas, unes muralles d'aquestes característiques, fetes pel que semblava, des d'un punt de vista arqueològic, amb molta rapidesa, però amb molta solvència, podien haver estat construïdes quan eren necessàries. És a dir, quan Girona era, d'alguna manera, la primera fortalesa, la primera ciutat fortificada, sobre la via, sobre el camí, davant dels àrabs, davant dels emirals. Per tant, doncs, en una data que podia dar entre el 785 i, aneu a saber, mitjans del segle IX després de Crist. Sabem, coneixem les fonts àrabs en parla molt i les fonts cristianes també, que la ciutat va ser atacada puntualment, que va ser doncs punt d'arribada de diferents intents per part dels andalusins d'atacar aquest territori i castigar-lo militarment. Un dels atacs més forts, el més important, ostres, això era interessant, tenia lloc el 693. El 693 l'emir Hisham decideix,
està estabilitzat, domina el panorama, hi ha pau, hi ha tranquil·litat, es torna a veure les orelles, de preparar un gran atac contra la frontera nord contra l'imperi carolingi per d'alguna manera parar-li els peus i avisar-lo de que són allí, que vagin en compte. Va ser una operació molt ben muntada que va dirigir un parent seu, un dels grans generals del moment, el Malik, molt ben preparada, que va arribar i va assetjar Girona. Tenim bastanta informació d'aquest setge, bastanta més de que d'altres setges, eh? És curiós. La informació que si vostès la veiessin potser dirien és poca cosa, però són unes quantes pàgines, uns quants paràgrafs dedicades a aquest atac. Sabem que el Malik va saquejar el territori a consciència, va atacar màquines de guerra importants, segurament construïdes in situ, les muralles de la ciutat, que les va deixar molt malmeses, però que no va aconseguir entrar. Per altres informacions una mica posteriors, sabem que a l'interior de la muralla de la ciutat hi havia aleshores soldats professionals carolingis, que més endavant seran traslladats a Barcelona. Per tant, hi havia un nucli dur d'homes de guerra capaços de mantenir un setge almenys durant un temps prudencial. Ara bé, l'operació d'Al-Malik no era conquerir Gerunda. L'hauria pogut conquerir, només calia que s'hagués quedat uns quants dies més, un mes més. No, l'operació del Malik anava més enllà. Va deixar Girona endarrere, va travessar, va seguir el camí de la via Augusta, la via Domitia, va assetjar Narbona, va saquejar el territori, va encara tenir temps de derrotar un exèrcit que des de Tolosa de Llenguadoc havia enviat per reconduir la situació i pel camí del Coll de la Perxa, pel camí del Segre, fins a Balaguer, i ja en terres pròpies controlades pels andalusins, tranquil·lament cap a Còrdoba. El botí d'aquesta operació és un dels més grans que mai van aconseguir els andalusins arreu de la península ibèrica. Es van endur hostatges, van endur presoners, alguns acabarien d'esclaus i els altres haurien de pagar un rescat per poder retornar a la seva terra. Una part dels guanys d'aquest botí van servir per pagar la construcció aleshores iniciada de la mesquita de Còrdoba. No podria haver estat aquest el detonant? Una guerra dura, conflictiva, les muralles molt malmeses, això ho diuen totes les fonts, la ciutat va quedar gairebé a punt de caure, però les circumstàncies la van afavorir. En aquest cas, l'objectiu final era un altre. I que fos aquest el detonant que demanés a l'imperi un esforç per encara continuar a reconstruir les muralles de la ciutat i fer-les dones sòlides, poderoses, davant de l'embat. Tot això acaba quan? Quan l'any 801 els carolingis conquereixen Barcelona. A partir d'aquest moment, Barcelona serà primera línia de combat i serà un paper que haurà de protagonitzar encara durant unes quantes dècades, gairebé dos segles. Però és el primer lloc, els embats, els atacs persistiran contra Barcelona. De tant en tant deixen Barcelona de banda i arriben fins a Gerunda. Girona continuarà fent un paper important, però ja en un segon lloc. A veure, des de l'atac del Malik, mai cap altra expedició, passant per la via Augusta, va aconseguir traspassar les Alberes, els Pirineus i afectar el que seria el nucli més interior de l'imperi carolingi. Per altres camins sí que hi van arribar. Recordin que el 985 el Mansor conqueria Barcelona un cop de mà. El Mansor va ser davant de Girona diverses vegades. No va intentar prendre-la per assalt. Per què? Bé, potser per les dificultats inherents i pel poc prestigi i els pocs diners que potser podia aconseguir prenent-la en un combat. Vam estudiar aquesta muralla i vam arribar a tota una sèrie de conclusions que després l'arqueologia ens ha permès confirmar. En primer lloc, que aquesta muralla refeia la muralla romana. La muralla romana és massissa, la muralla romana baix imperial, moltes vegades fa servir la vella muralla republicana com a fonaments i a sobre la refà. En aquest cas es refeia moltes vegades a consciència amb una amplada de 2 metres. Però els carolingis van anar més enllà. La doblen. Arreu del circuit hem trobat la muralla doblada. Són 4 metres d'opus camenticium. Aquesta muralla està feta romanus mos, a la manera dels romans. Un domini magnífic de la tècnica.
És un morter excepcional i un ús de la tècnica constructiva perfecta. És a dir, aquí hem de veure darrere el poder de l'imperi, que és que vas en un moment donat de tenir gent que dominava els oficis. Una muralla que pot arribar a tenir en els punts on es conserva sencera entre 10 i 11 metres d'alçada. Sabem que tenia un mur de protecció del pas de ronda d'uns 60 centímetres. Per tant, quedava un ampli pas de 3-40 metres que permetia que dos guerrers armats es creuessin sense fer-se nosa. Té merlets, els hem trobat, n'hi ha alguns documentats, i doncs una muralla. Què té d'interessant? Fixin-se bé, és una muralla de dos parets juxtaposades, no imbricades. Entre un mur i l'altre hi ha un dit, dos dits de separació. Per què? És una vella tècnica, és una vella manera de ser, de fer. No es fa sempre, però de vegades es segueix aquesta manera constructiva. En cas de que la muralla exterior caigués víctima de l'atac dels ariets, pels atacants venia la desmoralització immediata. Darrere de la muralla que cau n'hi ha una altra de tan igual de potent que caldrà destruir. Recordin, que el moment en què s'aconsegueix un esvorany a la muralla, si l'esvorany és net, de fet, allò ja s'ha acabat. Per allà entraran els enemics que conqueriran la ciutat. Ara, si darrere si trobes una altra muralla, això és un cop enorme per la moral dels atacants, que moltes vegades s'hauran de replantejar la situació i, si cas, com és aquesta muralla? Aquí en veuen una bona mostra. Atenció, va variant d'un lloc a l'altre. Per què? Perquè hi ha moltes colles que treballen simultàniament. Segueixen un mateix model, una mateixa tècnica, però cada colla té la seva pròpia peculiaritat i idiosincràsia. Quin tipus de pedra es fa servir? Tota, tot el que hi ha a l'abast. Des de riarencs, pedra calcària no monolítica del subsol, pedra d'aprofitament, pedres sorrenca dels edificis romans, és a dir, qualsevol cosa que es pugui aprofitar. Normalment són tallades d'una manera molt fina i a vegades, i en segons quin lloc, es veuen les diferents tramades. Es van construint en un encofrat, aixecant-lo fins a les alçades desitjables. Una dada interessant, les torres. Aquesta reforma va comportar un canvi copernicà amb la idea anterior de les muralles romanes. Les muralles romanes tenien poques torres. Per què? Perquè els canvis de direcció de la pròpia muralla, aquests nivells brutals que la fan gairebé inaccessible, ho feien sovint innecessari. Ara no. Ara es vol dotar la muralla d'un enorme poder per se, construint torres. Hi ha cap a 20 torres de ben nou construïdes, molt pròximes les unes de les altres. Només conec a Catalunya una muralla que sobrepassi la ràtio que hi ha entre muralles a Girona, que és la muralla de Barcelona. La muralla de Barcelona té torres unes al cantó de l'altra. És realment una muralla d'una solidesa absoluta. Doncs bé, la de Girona ho copia una mica. Sempre les distàncies màximes entre torres no passen de 20 metres. Pensin vostès, 20 metres és molt poc. Les grans torres de la muralla aureliana de Roma estan a 30 metres. I és una bona distància. Per què? Perquè el que allarga un guerrer amb la sageta és, apuntant amb precisió, és més de 20, 25, 30 metres. Per tant, doncs, 30 i 30 vol dir 15. És a dir, per tant, unes torres que estiguin tan a la vora són unes bones torres. Ara bé, la torre és més cara que qualsevol tram. És un element afegit, és un cost afegit a aquestes muralles. Això ens està donant una idea especial d'aquestes muralles que valdrà la pena retenir. Les torres, perdonin, me'n vaig d'una cosa a l'altra, les torres són massisses. Tot de dins són formigó de pedra i morter de calç, fins al primer nivell de combat. I les torres poden tenir un, dos o tres nivells de combat, depèn de la torre, depèn de la situació i depèn de l'estat de conservació en què les trobem. Molt interessant, també extraordinari. Vam poder veure que el famós castell de Gironella, normalment la gent de Girona l'anomenem la Torre Gironella, però no és una torre, és un castell que es troba situat a la part de llevant, la part, diguem-ne, on era més fàcil un atac d'un hipotètic enemic, que sempre ha estat molt ben defensada. En aquesta època encara es defensa molt millor. Es crea un castell que té uns 2.000 metres de superfície, per tant considerable, amb una gran torre cilíndrica a la punta, que es troba esberlada per les diferents guerres, i un castell que no coneixem tan bé com voldrien,
perquè està clos l'entrada i, per tant, no hem pogut mai explorar-lo arqueològicament, dibuixar-lo, analitzar-lo i excavar-lo. Però allà on ha estat possible analitzar-lo des d'un punt de vista tècnic-constructiu és d'aquesta època i, per tant, s'ha de datar en aquests mateixos moments que després veurem quan és. Aquestes restitucions són imaginatives, basades en dades reals, però s'haurien d'acabar de confrontar. El que sí que conserva perfectament és la porta. La porta del castell, que és una alcassaba, és un castell que alhora està integrat a la ciutat i és independent, té una porta interna que es pot cloure i, per tant, aïllar-se si interessa de la ciutat, que fa aquest paper d'acròpolis, que domina la ciutat de tot arreu. Tenia una porta principal i una de secundària que donava a la ciutat, que donava cap a nord, un camí que va cap a la muntanya de Girona, cap a Sant Daniel, i aquesta porta que surt en els documents ja des del segle XIII en endavant. Fixin-se bé, aquesta porta és una porta que aprofita la vella porta romana que no es trobava gaire lluny, que va ser desmantellada, desmuntada i col·locada aquí per magnificar l'entrada al que seria la força principal de la ciutat. Ens ho recorda de Desclot, quan descriu la ciutat de Girona, poc abans del setge dels francesos. La força principal de la ciutat i un dels grans castells que el comte té, el comte rei, el rei té a Catalunya, és el castell de Gironella, que surt sovint en els juraments de fidelitat al comte. Vegin aquí l'estructura i les dimensions de la porta i aquell encaix que es veu perfectament bé on devia haver-hi un títol, una inscripció, que ha desaparegut i que, si haguéssim tingut sort, ens donaria referències molt, molt precises sobre el moment de construcció. Aquesta porta ha estat excavada i realment coetània de la construcció de la muralla d'època carolíngia. Es conserven en altres sectors torres com la Torre del Llamp, del Telègraf, la Torre número 3, que fa servir material d'espoli. Aquesta torre havia estat donada sempre com una torre romana, no ho és? És una torre carolíngia, però fa servir la mateixa tècnica. A baix, material d'espoli, pedra sorrenca i marbre d'un monument que no sabem massa bé què és, sembla la porta monumental del fòrum de la ciutat, desmantellat, incorporat, i per sobre ja la construcció característica, es veu bé les diferents tramades de l'obra carolíngia, i per sobre ja d'un altre moment. Aquesta torre seria justament aquesta d'aquí, pista per dins, i el tram ben conservat de la muralla carolíngia, amb una torre carolíngia nova, boteruda, estranya, però sòlida i contundent, de la qual coneixem alguns elements interessants, com és, aquí la veieu, la planta, i aquí veiem les finestres, amb una decoració, ara restituïda per les reconstruccions dels anys 70 del segle passat, però que està basada en fotografies antigues on es veia molt clar que les finestres de mig punt, com les de les muralles de Barcelona, una mica més amples, com les de Carcassona, una mica més amples, en aquest cas gairebé iguals, però jugant amb els colors, pedra sorrenca groga, pedra volcànica negra, per donar aquest toc d'elegància, de sofisticació, tan senzill però tan efectiu, propi característic d'aquesta muralla carolíngia i gironina. Això ho podem resseguir des del Baix Imperi, a les Gàlies, a Germània i a moltes altres fortificacions i que hauria arribat aquí en aquest moment. La muralla, en aquest esvoranc que es va fer per poder circular en un lloc on no hi havia porta, quan la muralla va esdevenir obsoleta, veiem perfectament bé aquests dos trams, aquests dos metres doblats, aquesta separació i la tècnica constructiva, els encofrats i les diferents tramades d'aquest mur, que es trobaria en aquest cas aquesta zona d'aquí, amb aquesta torre que ara veurem, la torre número 8, una torre molt ben conservada, que va excavar Serra Ràfols, que va excavar després Rafael Masó, i que és, com totes, massissa, no hi van trobar res, pedra i morter, cap material, i aviat es van cansar perquè excavar farciment de morter no és adequat. Aquí també veuen la finestra adovellada, molt emmascarada i avui dia en molt mal estat. Per la part de dins té una banda ornamental de pedra negra que marcaria el nivell de combat. És una torre que és propietat privada i és una torre on l'Ajuntament haurà d'intervenir perquè hi ha una figuera que ho pot acabar esberlant tot i seria una llàstima que es malmetés una construcció d'un interès patrimonial més que notable.
més interessant des d'un punt de vista de novetat és que els carolingis el que fan és modificar substancialment tot el sector de Ponent de les muralles de la ciutat. El sector de Ponent és el que correspon al que donava directament el riu Unyà. En aquell cas, la muralla romana passava per sobre el penya-segat. Hi ha un petit penya-segat, o no tan petit, que situava doncs, un desnivell fort, tallat a pic de gairebé 6 metres, i a sobre una petita muralla permetia clarament la defensa. Els carolingis no se'n fien. Construeixen la muralla a peu del penya-segat. És a dir, ja a la galta interna de l'actual carrer de Ballesteries. Això no ho sabíem fins que en unes obres va sortir aquesta muralla carolíngia sencera, intacta, fins a una altura de gairebé 9 metres que es pot veure. Si mai visiten Girona i dona la casualitat que aquella botiga és oberta, podran entrar i ho podran veure. A baix, material d'aprofitament ancorat sobre la roca directament, aquí hi ha una floració de la roca natural, i a partir d'una alçada determinada, la construir de pedra i morter, amb blocs més petits dins d'en cofratge. La porta nord de la ciutat també sabem, no sabem si era exactament així, però sí que tenia una certa semblança en aquesta proposta. Excavacions efectuades als anys 70 a l'interior de la torre cilíndrica de Casa Pastors, a dins de la qual es va trobar la torre romana quadrada i les reformes carolíngies corresponents, van poder veure, en aquest cas, el filet ornamental d'aquí, de pedra negra, disposada marcant el punt de circulació o l'ampit de la finestra, nivells defensius, d'unes muralles que podrien tenir, si fa o no fa, aquest aspecte. I podem resseguir la muralla, no pas Torre Cornèlia. Torre Cornèlia és una construcció recent, Torre Cornèlia és una construcció ben datada perquè hi ha una làpida que ens ho diu, va ser feta el 1362 pel jurat de la ciutat, quan el rei Pere va esperonar els habitants de Girona que refessin les muralles de la Força Vella, però alhora que construïssin la Força Nova, és a dir, les grans muralles, una obra important, una obra costosa, una obra problemàtica, que el rei no va veure acabades. Es van acabar un cop el rei ja era difunt. Una obra costosíssima, caríssima, i que a més coincideix amb un fet important, que ajuda a explicar aquesta lentitud, la Pesta Negra, que es fa notar arreu del país i es fa notar també i considerablement a Girona. Però la del cantó sí, que es conserva intacta. És una torre preciosa, magnífica, també boteruda, on es veu molt bé aquesta tècnica constructiva amb tres nivells de combat. I atenció, a la part alta conservava els merlets, no els que veuen, estan amagats però es poden visitar, i un paviment interior alt, d'opus signinum, que sens dubte era d'aquesta època, malmenat, rebentat, i no fa pas masses anys, en aquest cas per voluntat, no sabien el que es feien, del capítol municipal. La muralla continua resseguint aquest camí. Hi ha una altra torre molt ben conservada, aquí la veuen per dins, on poden veure les dues finestres sobreposades una a l'altra i encara els encaixos de les vigues que es pot reconstruir d'aquesta manera. I aquí seria una muralla, una torre que tindria tres nivells de combat. Magnífic, com més alta és una torre, com més nivell de combat, més sòlida, més eficaç, més difícil és de prendre. Recordin, l'alçada no és baladí, no és que no tingui importància. L'alçada té molta importància. Com més alt tu dispares una màquina de guerra, més allargues. I per tant, doncs, més possibilitats tens d'abans d'aquells que t'intenten atacar. Aquesta torre tan ben conservada que es podia reconstruir, que es podria ensenyar, que es podria mostrar posant un trespol de fusta i unes escales de mà sòlides, evidentment perquè ningú prengués mal, es permetria recuperar una torre antiga d'un moment de les quals n'hi ha ben poques al nostre país. Si observem la planta de la ciutat que refà i reconstrueix aquestes muralles, la veiem una mica diferent, notablement diferent, de l'anterior. El més important de tots és que aquestes muralles, que després veurem de quan són, ampliaven la vella superfície urbana. És a dir, 1.000 anys després de fundar-se la ciutat fa el seu primer creixement més enllà de les muralles fundacionals. I no és pas un creixement indigne. Total és gairebé una mitja hectàrea o una mica més de mitja hectàrea, que cal sumar
Castell de Gironella, i cal sumar tot aquest sector d'aquí que ens pot estranyar i ens pot sorprendre. Com és que quan van decidir refer les muralles de la ciutat van ampliar-les cap a aquest sector septentrional, a la zona on hi hauria més endavant la seu de la ciutat? Aquest s'entén perfectament. Per què? Perquè més cap a llevant tens de seguir de la muntanya. Ja saben vostès que si un amic domina és sempre un perill més que notable. Per tant, s'entén que en aquest punt tant els romans primer, amb la torre poderosíssima, amb màquines de guerra, com els carolingis després, construeixin un gran castell sòlid amb una poderosa torre per assegurar la defensa d'aquest sector. Ara bé, per què es construeix aquesta muralla? No té raó de ser militarment parlant. Per què? Perquè aquest sector d'aquí ja està defensat per la naturalesa. Era un lloc, és un lloc inatacable. És un lloc que no s'hi poden acostar ni màquines de guerra ni un enemic, si no és de manera puntual, intentant un cop de mà. I, en canvi, és un tram llarg, complicat, costós i, indubtablement, més car. Segurament hi ha una raó. En la ment de, permeti'm, Carlemany, o els seus assessors, en aquest moment ja quedava clar la voluntat de fer entrar el conjunt episcopal sencer, catedral, baptisteri, palau, xenodoqui, amb totes aquelles dependències que eren satèl·lits del lloc on habitava el bisbe, dins dels murs de la ciutat. Aquesta va ser una operació de llarg termini, que no s'acabarà en una tarda, ni en dues ni en tres, i que de fet no acabarà de cloure's bé fins a mitjans del segle XI. Hi ha tota una sèrie de documents esplèndids conservats a la seu, on el sacristà primer de la seu i el sacristà de Sant Feliu de Guíxols es reparteixen el que abans havia sigut comunal. En aquest cas, doncs, van pensar que si no es creava un espai que fes factible l'entrada del conjunt episcopal a la ciutat, hauria estat endebades. I sempre la catedral i el palau haurien quedat més enllà de les portes urbanes. L'any 2001 i després l'any 2003 i el 2004 i el 2005 vam tenir ocasió d'excavar la catedral de Girona i, més que la catedral, el que anomenem convencionalment el subsòl de la catedral de Girona. Què és el subsòl? És una zona, vull dir així, coberta per voltes, però són voltes relativament recents, del segle XVIII, quan la seu aconsegueix permuta amb l'Ajuntament de Girona per quedar-se, per privatitzar un carrer que hi havia aquí. A canvi, la seu va cedir a un altre lloc que interessava la ciutat. Va ser un pacte perfectament raonable i on tothom hi va sortir beneficiat. Per què aquest pacte? Senzillament perquè la seu necessitava un local per construir la sala capitular i aquest, ben a la vora de les dependències eclesials, els hi anava de perles. Per tant, es tracta d'una volta antiga, d'una volta moderna. Era un espai ample, diàfan, que es podia excavar en extensió, va ser possible l'excavació en extensió, dins dels projectes del pla director de la catedral de Girona. En època de vaques grasses, ara això seria impensable. Per què es va fer? Calia fer-ho? A veure, no, però sabien els capellans que el dia de demà, si volien aprofitar aquest espai i ja s'havien fet les excavacions arqueològiques, dues coses. Primer, no estarien condicionats per fer-les, i segon, que depenia del que sortís, ho podien aprofitar si això es volia convertir en un apèndix del museu de la seu, el Museu Diocesà. Per tant, doncs, vam tenir carta blanca, tranquil·litat per excavar i vam tenir la veritat, sort. Aquí vam trobar estructures molt ben conservades, un barri carolingi intacte, les datacions fiables arqueològiques de la seu, amb la tècnica doble, primer una muralla es fa, quan és acabada es fa la segona i finalment fins i tot vam trobar l'ànima interna d'una caixa d'escales que permetia entrar. I més interessant encara, aquí veuen la muralla doblada, la torre antiga, una torre interior, quadrangular, una torre massissa, sòlida, que en part està arrenada per les obres posteriors, sobretot per la construcció de la torre circular, i una torre que, en aquest cas sí, es diu Cornèlia. Des de quan? Com a mínim des de principis del segle XIV. I quan es refereix a aquesta època a la torre, no està referint a aquesta, està referint a la carolíngia. Cornèlia, un nom antic, un nom clàssic,
que no sabem d'on ve. En canvi, l'ús de Torre Júlia que es fa servir a Girona per designar l'altra torre, no hem sabut de quan és. Però el segle XIX no surt mai i dona la sensació que és l'invent d'algun erudit del segle XX que, per similitud amb la Cornèlia, s'inventa una Torre Júlia que va bé per designar-la i que tots fem servir, però que cal anar en compte i saber que és un cas diferent d'Argonel. Què vam trobar? A part de trobar les muralles, aquí la veuen, l'exterior feta primer, la segona, aquestes dues, fetes una darrere l'altra, immediatament. La gran torre també separada, les torres també separen de les muralles, poc, però separen. I aquí veuen aquesta tercera mullera, no és una tercera muralla, és la caixa d'escales. Una caixa d'escales que permetia accedir a la muralla, aquí, allà i allà, per permetre arribar a dalt i defensar-la quan calia. I més enllà que hi havia algunes construccions de casals, segurament de clergues importants, i sobretot un quel·làrium, és a dir, una zona d'emmagatzematge, en aquest cas vam trobar el que és trobable arqueològicament parlant, que són les sitges. Aquí les veuen, sitges imponents, moltes, fins a 30, unes funcionen un temps, unes altres, però en el moment que més en funcionen són una trentena, que lligaven amb un paviment esplèndid, extraordinari, fet de morter de calç, que definia un horitzó clar i que a partir de baix et donava unes informacions estratigràfiques molt fiables amb un material molt interessant que és propi característic de segona meitat avançada del segle VIII i principis del segle IX. Aquestes sitges que estan conservades, que es podran veure el dia de demà en un projecte museogràfic d'aquest lloc, podien arribar a emmagatzemar unes 60 tonelades mètriques de cereal, per càlculs teòrics, 60 tonelades mètriques, és a dir, Déu-n'hi-do, i que estan molt ben situades. Per què? Aquí no s'ha dibuixat, ens n'hem oblidat, aquí hi ha una porta. Aquí hi havia una porta a època romana. Quan s'eixampla la ciutat, la porta no desapareix. Les portes tenen una funció i la porta es situa aquí. Encara hi és aquesta porta. Per tant, per entrar als carros, descarregar les corrues de mules, anava perfecte tenir el celler en aquest punt d'aquí. Un celler intramurós, un celler ben protegit, un celler defensat dels cops de mà, dels atacs, dels enemics, bàsicament andalusins, que podien atacar aquest territori sense massa problemes. Aquí veiem la planta de la ciutat carolíngia i fixin-se el que seria una mica el barri catedral. Les dades que tenim d'excavació i dades documentals ens fan pensar que els carolingis van aprofitar el temple romà com a catedral. El temple romà que estava dempeus, devia estar bastant ben estat, el devien adaptar i el van aprofitar com a catedral. Pensin vostès, en aquest moment, catedral dedicada a Santa Maria, intramuros, i a fora la catedral de Sant Feliu a tocar les portes de la ciutat. No serà fins al segle XI, molt al principi, quan Pere Roger, amb l'ajuda de la comtessa Ermessenda i el seu espòs, iniciaran les grans obres de construcció de la gran catedral romànica que marca ja clarament l'entrada definitiva de la seu intramuros de la ciutat. Tots els documents que tenim de l'entrada del Palau Episcopal són de finals del X. És a dir, un altre moment, un altre element d'un procés. Documents bastant interessants que ens estan donant com es va fer a poc i lentament un canvi d'ubicació catedralícia que sempre és un problema greu a resoldre. Fixin-se vostès al barri, encara que es veu molt petit, el carrer que comunicava cap a la porta, que tenia el vessant occidental tota una sèrie de cases, moltes de les quals sabem de qui són. No cal que fossin cases d'eclesiàstics, en aquest cas eren cases d'algú. Aquest territori, al segle XII, s'anomena Palestrina. És un nom que ens fa ballar el cap, no sabem massa bé de què pot venir, però és un nom interessant, un topònim que vam poder fixar en aquest punt d'aquí, quan a poc tot acabarà a mans de la catedral, de la seu, dels clergues, molts dels quals, clergues amb càrrecs importants, habiten una casa que no és tan personal, sinó del càrrec. Quan el clergue, el canonge, es mor, serà substituït per un altre canonge que ocuparà aquella casa en funció del seu càrrec. El fòrum que es anava transformant, la gran transformació serà sobretot de finals del segle X i segle XI, però on ja hi havia des dels 500 el palau del Comes Civitatis que ocupa tota la part occidental
de l'antic fòrum de la ciutat, que surt amb molts documents, cada vegada en van sortint més, on encara eren visibles les columnes, els pòrtics que s'anaven incorporant a les cases per construir nous estatges cada cop més grans i cada cop més còmodes. Recordin que aquesta serà la seu del comte fins al segle XII, quan el comte ho cedeix a un fidel que s'ho ven ràpidament a la seu de Girona. A partir d'aquest moment, l'autoritat tindrà altres llocs on exercir-la, sobretot ja a la part baixa de la ciutat. Per tant, doncs, les excavacions arqueològiques ens van permetre datar aquest eixample carolingi i aquestes muralles entre finals del segle VIII i molt a principis del segle IX. Nosaltres pensem que quan es va conquerir, millor dit, quan es va preparar el gran assalt a Barcelona, això és una hipòtesi, no la puc provar, però penso que s'han de fer. Quan es va preparar el gran assalt a Barcelona l'any 800, va ser un any d'assalt, el setge a Barcelona va ser un setge molt dur, un setge molt difícil, molt complicat. La ciutat de Girona ja tenia les muralles operatives. Queda clar que és una muralla feta d'una manera molt ràpida. Una muralla feta molt ben feta, molt sòlida, molt eficient. Però està feta en un moment que cal. En un moment on encara és la primera línia defensiva davant dels andalusins i per tant convé. I així s'entendria que l'autoritat competent, Lluís el Piadós, els seus assessors, l'emperador, donessin el vistiplau a una obra costosa, important, però bàsica. A partir d'aquest moment, Girona tindrà unes muralles molt i molt sòlides, solidíssimes, que seran efectives fins al segle XIV, quan a l'època de Pere el Cerimoniós van tornar a ser refetes. Però unes muralles molt sòlides, molt contentes i molt ben conservades. Unes muralles que expliquen d'alguna manera el paper de la ciutat o cert paper de la ciutat que basa en aquest control del camí part de la seva força i de la seva història. Durant molt de temps, la història de Barcelona i Girona ja venia d'abans i continuaran cap temps. Van molt, no diré en distància, fan coses molt semblants. El que jo he explicat per Girona es veu també a Barcelona, on el Palau del Comte està, on hi haurà després el Palau Comtal i el conjunt episcopal, en aquest cas ja era entre muros, molt a la vora, les relacions dels que l'àrea amb els grans, les grans sitges per contenir una quantitat important de material, que no podien venir de gaire lluny, amb això acabaré. Recordin que, segons el precepte, un dels preceptes de Lluís el Piadós, em sembla que és del 834, fa referència a un d'anterior de son pare. I explica que son pare havia donat a la catedral de Girona, a la seu, a la diòcesi, tota una sèrie de propietats. Probablement després de la conquesta de Barcelona. Per què? Perquè Barcelona marcava una fita. Són 100 quilòmetres de distància de Coixí. I què els hi va donar? Els hi va donar terra fiscal, els hi va donar propietats que eren de l'emperador i els hi dona, entre altres, Parieta i Rufini, el Sant Gregori, Domeny, una terra agrícola excepcional a 4 quilòmetres de Girona i el terme municipal de Castellum Fractum, l'antic castell baix imperial, després esdevingut propietat del valí àrab i, per fer de llança, de l'emperador del rei Carlemany. Doncs bé, els donen una terra molt pròxima a Girona i una terra agrícola excepcional. Recordin que sovint ho diuen els preceptes, no ho dona perquè sí. Normalment aquesta donació sempre té tres objectius. El manteniment del bisbe i dels clergues, el bon funcionament de la litúrgia i la cura de pobres, vídues i desvalguts. Una tasca que fa l'Església i que d'aquest punt de vista s'entén perfectament que el monarca l'obsequies amb bones terres, allunyades en aquest cas màxim 5 quilòmetres de la ciutat. Moltes gràcies. Bé, m'he descuidat la cloenda. Des d'aquest punt de vista jo ara entenc perfectament bé per què Girona honora Carlemany. Girona, una mica com August a Roma, seria el refundador de la ciutat, sense haver-hi estat mai, però no cal haver estat a un lloc per haver-lo afavorit o, almenys, això és el menys important, o perquè els que ho van viure es pensessin que els havia afavorit.
És a dir, l'eixample de la ciutat, la muralla, l'entrada de l'església a l'interior dels murs, entén que Carlemany sigui a partir d'aleshores una figura recordada i reconeguda. Moltes gràcies per aquesta magnífica combinació de divulgació, d'alta divulgació, erudició, interpretació. Jo suposo que m'hauria agradat si puc anar a algunes classes teves, perquè de la manera com t'has explicat, vull dir, fa venir ganes, diguem-ne, d'enganxar-t'hi, no? Vull dir, ha estat un regal magnífic que ens has fet a tots. Moltes gràcies.